Creo que Artur Mas ha hecho lo que el pueblo le ha pedido. Y por lo tanto, si Artur Mas es denunciado y es enjuiciado por algo, deberían enjuiciar a todo el pueblo, porque hemos sido más de 2,5 millones de personas los que hemos protestado y los que hemos nos hemos rebelado contra estas imposiciones del gobierno. Por lo tanto, Artur Mas no es el impulsor de esto. Artur Mas ha sido impulsado por el pueblo, por lo tanto que nos denuncien a todos. És un procés judicial, és a dir, que surt de la política, no és un tema ni legislatiu ni executiu, però quan, sobretot els representants polítics, hem de complir la llei. Hem de fer complir la llei i hem de complir la llei, i per això, abans d'anomenar-te, has de prometre que defensaràs la Constitució, l'Estatut i la legalitat vigent. Si la llei no et permet fer una cosa, encara que siguis el president de la Generalitat, no la pots fer. I si la fas, doncs t'arrisques a que algun jutge et condemni amb les penes establertes per la pròpia llei. En aquest cas hi ha 4 delictes, doncs s'han gastat diners en fer una cosa que no tenen permís per fer, perquè quan van anar a demanar permís no el van obtindre, i a més hi ha alguna sèrie de delictes més, doncs usurpació de funcions de l'Estat. És lògic que si l'Estat no et dona les competències per fer una cosa, doncs no les pots fer. Igual que l'Ajuntament no pot exercir la competència de salut si és que no la té delegada per la Generalitat, o usurpació de funcions, igual que un ciutadà del carrer no pot fer-se passar per policia perquè és un delicte. I si un ciutadà del carrer vol fer una cosa que li pertoca només a l'Estat, com és la seguretat, com és cobrar impostos, si un ciutadà pel seu compte i a més avisat pels tribunals ho fa, doncs s'arrisca a que el denunciïn, a que el jutge obri diligències, i si el troba culpable, doncs a que el condemni i haver de complir la pena que sigui, que marqui la llei. Bé, que en aquests moments la Fiscalia aixequi, diguéssim, diligències per sancionar, per penalitzar, sigui el president Mas, o sigui les conselleres Rigau, Ortega o Espadaler, ens sembla un despropòsit democràtic, però també, diguéssim, un despropòsit polític, diguéssim. En aquests moments una denúncia no aportarà res, al contrari, acabarà agreujant el conflicte, enquistant més les posicions, i per tant creiem són profundament contraris a qualsevol tipus de denúncia o actuar per la via judicial. Aquest no és un conflicte judicial, aquest és un conflicte polític, i els conflictes polítics s'han de solucionar políticament. El jutge aquí no hi pot entrar-hi, perquè si ens comencem a tirar les lleis a la cara no avançarem, i per això el que s'està demostrant és que el que cal és superar un marc legal estret que no dona satisfacció a la realitat i que l'està conflictuant.